Balaguer ha celebrat aquest dissabte la quarta jornada d'estudis Rei Pere el Cerimoniós. Ho ha fet novament en el marc de la Festa de l'Arpia i aquest any els grans fenòmens naturals que periòdicament han anat afectant diferents zones del planeta, com ara incendis, terratrèmols, plagues, sequeres, riuades i com al llarg de la història l'home ha trobat respostes per fer-hi front. L'acte d'inauguració ha anat a càrrec del paller de Cultura Arnau Torrente, Joan Busqueta, vicerector de la UDL, i Carme Alòs, directora del Museu de la Noguera. El títol de la jornada d'enguany és Desastres naturals, interrogants i respostes en la història, i aquest matí han tingut lloc les conferències a la sala d'actes de la Casa de la Pairia. A la tarda, i mantenint així el format habitual de la jornada, les xerrades s'han traslladat a l'aire lliure, a la porxada sud de la plaça del Mercadal. Les diferents conferències van a càrrec d'historiadors i especialistes en aquesta temàtica, alguns d'ells professors de la UDL o la UAB, i tracten qüestions com, per exemple, com va afectar la filoxera a la zona de la Mediterrània o la fam del mal any primer. Quines preguntes i quines respostes trobem en la història. Llavors es parlarà des de terratrèmols o incendis a les grans fams provocades per les sequeres o fins i tot, ho han fet en un sentit molt ampli, per tant se parlarà fins i tot de la filoxera al segle XIX, no? D'aquests fenòmens naturals, biològics i tal, que han causat grans desastres i que han desembocat de vegades amb fams o amb malalties o amb crisis econòmiques. No? Aquesta és una mica la idea. Joan Busqueta ha volgut felicitar la Pairia de Balaguer per l'organització d'aquesta quarta edició de la jornada, que tracten temes històrics, però que també són ben actuals. Sobretot és reflexionar des de la història sobre problemes que ens afecten també inclús en el dia a dia, en l'avui. No? Ara estem parlant dels desastres naturals, de com afecta això en la societat al llarg de la història, no en un moment concret, sinó al llarg de la història, i això ens ha de servir. No? Ens ha de servir per tenir idees, per tenir exemples de com comportar-nos també, no? Què s'ha fet al llarg dels temps davant de situacions com aquestes difícils. No? Ara estem vivint sempre situacions difícils, no? I per tant reflexionar des de la història és molt important. Jo crec que això és l'element clau, no? d'aquestes jornades i del conjunt de jornades que sempre es fan aquí a Balaguer. La jornada ha acabat amb una visita dels assistents a peu de carrer per veure els punts on van arribar les riuades al seu pas per la ciutat de Balaguer, tema sobre el que versava l'última de les conferències.